I el Partit Popular ha criticat avui que el govern municipal executi nous trams de carril bici a Palma sense consultar-ho amb els veïnats ni comunicar-ho prèviament. A la zona del Camp Redó s'està instal·lant un nou tros i ja s'ha eliminat un carril de circulació. Diuen que ho fan just quan estan a punt de començar les classes, el que provocarà més embossos a ciutat. A més, des del Club Esportiu Independientes es lamenten que el nou tram suposi que no es pugui aparcar al carrer de l'Uruguai de 5:30 a 8:30 del capvespre. Fins ara, molts pares ho feien per deixar els nens a l'entrenament, però ara s'exposen a una multa. En total, calculant que hauran desaparegut unes 30 places de pàrquing per aquest nou carril bici en aquesta zona. El més greu és oscurantisme, cap tipus de transparència, cap tipus d'informació als veïnats, i els veïnats se n'han enterat perquè han començat les obres, han posat un cartell de 4 faroles i ja està.